Però no vaig tenir la mateixa sort de Camus, quan Toni va dir que no volia estudiar més i que a la xarcuteria ni pensar-ho, que volia ser mecànic, que començava l'endemà d'aprenent a un taller de cotxes del barri. Vaig haver d'acomiadar-me dels estudis. Havia de treballar com el meu germà. El destí no va permetre que Monsieur Bernmander intercedira per mi. El pare es va negar a acudir a la cita amb el professor, que tant m'havia costat de demanar pel meu caràcter apocat. I amb la necessitat d'un fat indefugible em vaig veure abocat a barrejar el pebre roig amb el negre i els comins amb l'orègan, farcir els budells a l'obrador 2 vesprades a la setmana i vendre's embotits cada dia rere un somriure tímid. La lletra no era el fort de mon pare, però el negoci li anava bé. Toni va abandonar aviat el taller de cotxes i després la botiga de sabates i la feina de cobrador en les tramvies municipals. Mentrestant, jo vaig aprendre a preparar les mescles per a les botifarres, les llonganisses i les bufes valencianes, el merguez de corder àrab, les sobrassades mallorquines i els patés francesos. Ho havien après de l'oncle Daniel els meus pares. A ell, a l'oncle Daniel, li dec el nom i l'ofici i la nacionalitat francesa. Els pares no van ser considerats francesos, però Toni i jo vaig néixer ciutadans de la Tercera República. No sé de què et parlava Daniel ni vull saber-ho. El vaig estimar i vam ser feliços sense importar-me la vida anterior. I, ara que ja és mort, m'agradaria seguir ignorant-ho. Ell sempre dia que Alger era àvia passada, que havia començat una nova vida on no volia que s'escoltara res de l'antiga, i jo el vaig respectar. També en la meva vida hi havia un abans i un després, i ell mai no em va demanar comptes. Era un bon home. Ton pare. Te ho dic, Toni Lluís, perquè el conec i sé que passa alguna cosa. No em digues que no. De primer em vens amb allò de qui és ton pare, i ara, de sobte, traient a la pressa per investigar el Daniel. A mi no m'enganyes i només vull saber si m'he de preocupar o no. Què en dius? Ja t'ho he dit. I ara, si vols, demana'm un cafè tocat de rom que no guanya per als surts.